Apache. Nosaltres hem fet pau amb àrab. I es diu Salam. Hem escrit pau en grec, que es pronuncia Irene. Hem escrit pau amb rus, que se pronuncia Mir. Així, ensenyant la paraula pau en diferents idiomes és com s'ha commemorat avui el Dia Escolar de la No Violència i la Pau a Vilablareig. Tots ells, els alumnes de la Llar d'Infants de l'Escola Madrenc i els de primer d'ESO de l'Institut, s'han aplegat a la plaça de la Pau per mostrar com han treballat aquesta temàtica i junts han tancat l'acte cantant la cançó Tens un amic. Una cinquantena de pares, mares, amics i familiars s'han apropat a la plaça per veure aquest acte, un dels molts que s'han fet arreu del món per fer un crit a la no violència i a la pau. Però no han estat els únics que ho han volgut commemorar. Els nens i nenes de l'Esplai Kamono van fer dissabte un escrit cadascun. A mi m'agrada que la pau sigui en tot el món, sense guerra en el món. Per a mi el dia de la pau és amistat, amor i alegria, i espero que es compleixi. Violència, estimar, no odiar i no barallar-se. No barallar-se, estimar, no picar. Fora insults, no tirar bombes, estimar molt. No tenir bombes, no violència, no picar. La pau és bona, estimam molt. Prou guerres, prou foc, prou baralles i visca la pau. Per mi el dia de la pau és un dia especial, perquè no hi hagin guerres. En el dia de la pau tots ens reunim per celebrar el dia en què totes les persones són iguals i tots els dies de guerra s'obliden i convivim com persones que som. Tots plegats van fer un crit per la pau. Els civils volem que hi hagi pau per tothom. Volem la pau tots els dies.